ella havia vingut de la mili i després volia deixar la música perquè ho havia intentat ja i no havia tingut èxit. I jo dic, pues mira, et vaig a presentar a un festival, per exemple el Vall d'Oxó, que era un festival de novel·les, i allí el vaig escoltar i pressentir que aquella veu era excepcional. No l'havia escoltat jo mai un registre igual, no? En música melòdica, en tota la dècada dels 60, que havien cantants molt importants, com a Mitchell, José Guardiola, Luis Gardell, tots tenien una veu forta, però impostada. I ella era una veu natural. Era important, el Luis Manuel Ferri Llopis, o sigui, era el nom del carnet, però havia que buscar un nom artístic. I havia posat molt bandes sonores de Nino Rota, i a mi els noms italians sempre m'han agradat. En València, quan tu una persona era elegant, sobretot una persona, un home i tal, i diuen, collons, diu, què Nino estàs fet? I dic, bravo, bravo, bravo Nino. I jo dic, pues ja està, Nino, bravo. I a més és un nom que sona en tot el món igual. El presentarem en el principal i va ser un èxit rotund. La casa, un representant de la casa de discos també estava allí, digueren, pues veniu així, fem una actuació en l'estudi, fem unes proves i es presentaren a tots els gurús d'aquell entonces i digueren, avant. Mi voz igual que un niño, te pide con cariño. El te quiero, que ja havia gravat, per exemple, la Lola Flores, en altre estil, i hasta Rafael. La cançó no va passar més d'ahir i Augusto Alguerón no se resignava en aquella cançó se quedara ahí, en el caixó. I diguen, així hi ha una gran veu, anem a provar. I efectivament. Te quiero, vida mía, te quiero noche. Al final del llibre dic, morir joven y famoso es vivir eternamente. Te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo. Una gran veu, sens dubte, la que tenia Nino Bravo. Escoltàvem ara de fons, com a final d'este reportatge, el te quiero, que per cert va ser el primer gran èxit, no? de Nino Bravo. Que, com contava Miguel Ciurán, és veritat que va tindre molta repercussió. Per aclarir un poc i fer un poc la biografia musical com toca, el concert del principal va ser molt important i m'agradaria recordar en Pepe una cosa important. El concert del principal se va muntar perquè després de que se presentara, diguem-ne, Nino Bravo, que ja era Nino Bravo, acabava de ser Nino Bravo com a nom artístic, a Fonogram, que era la discogràfica va dir, estem interessats en ell, però volem veure-lo tocar en un concert. Com que en aquest moment estava en Supersons i Nino no havia tocat com a soles, lògicament el grup Supersons el va acompanyar, però se munta un macroconcert al principal, al teatre principal, on lògicament el repertori no té res a veure amb el que coneguem de Nino Bravo. Com era aquest repertori? El repertori que estava entonces, de Tom Jones, de Humperdinck, de, jo recordo, per exemple, Sentado en la muella de la bahía de Otis Redding, tot el que estava de moda, perquè ell, com a Nino Bravo, no tenia repertori, no tenia èxit, clar, no? I se conserva servir per a que signara un contracte i poder ja començar a treballar en compositors i tindre el primer número 1. El problema és que en aquella època, així en València no hi havia res. No hi havia res. Així, per fer alguna música, tenies que anar a Madrid o a Barcelona. Ni havia estudis de gravació, ni havia res. Tots els arabes en el magnetofón, en una cinteta, i clar, allí quan arriba la cinteta o el que siga, digues, no, no, jo quiero ver esto bien, en directo. Una coseta, en el concert del principal, tu no vas poder estar precisament perquè estava en la mili, però va passar una cosa important. Nino en un moment te va dir una cosa que... Sí, bueno, jo estava en la mili en Saragossa i entonces vaig demanar permís per anar a actuar en el concert, però no me'l donaren. Entonces jo no tenia el traje, no havia anat a fer-me les propietats de vestuari i no tenia el traje. I entonces, concretament, el mateix dia del concert, el coronel de la base me donava un permís i vaig aixir a les 7 del matí i arribi així ja a l'hora del concert. Llavors, jo no vaig tocar. I en el descans de la mitja part, va pujar a l'escenari, Nino em va abraçar i em digué, tu tenies que estar així. Anys després, en el concert del Palau, que feia el 2013, hi ha una fotografia meva que m'enfoca enmig de tota la secció de corda
dels violins i les violes, jo estic en la cara mirant per a dalt. I hi havia gent me preguntava, què hacías mirando tú ahí en el palau hacia arriba? Y entonces yo le di las cuentas y dije, porque yo en ese momento estaba diciendo, tú tenías que estar aquí. Manolo, hem estat escoltant de fons molts dels temes de Nino Bravo, que han sigut grans èxits. Per què penseu que va saber arribar al gran públic? Bueno, porque es un cantante y un artista fuera de serie muy especial. Yo sé que se pone siempre de relieve, y es cierto, la gran calidad vocal que tenía, pues todo esto que estaba explicando antes, Pepe. Pero por encima de todo eso, porque hay mucha gente que tiene toda esa gran calidad vocal y no consigue realmente llegar. Arribar al por encima público. De todo eso hay algo que no es tangible, ¿no? Es magia. Y eso es lo que tiene un artista de ese talento. Yo creo que también es también el tener un poquito de cerebro y el saber encauzar su carrera. Antes lo hemos estado hablando, es una opinión muy personal, ¿no? Desde luego. Pero, por ejemplo, yo tengo una opinión y es, con todos mis respetos, yo no pretendo ofender a nadie, pero, por ejemplo, para mí, personalmente, yo oigo a un artista y si ese artista me graba un LP completo de sus composiciones. Perdone, yo llego a un momento en la cuarta canción que digo, esto me suena a él, claro, pero es que... Nino Bravo grababa cada una de una composición. Claro, o sea, porque es que, queramos o no, y eso a nivel musical, el que es músico lo entiende, en lo que hablábamos, el piano de Juan Carlos Calderón no suena como el piano de Augusto Alguero. ¿Que eso qué quiere decir? Que Augusto Alguero tiene su estilo componiendo. Claro, que cada compositor tenía su estilo. Yo tengo mi estilo, José Luis Armentero es su estilo. Y entonces él tenía muy claro eso, él quería diversificar sus LPs. Y también tienen un estilo muy peculiar y particular. Claro. Doctor Divago, perdona, claro, Pepe. Tenen una màgia especial. Per tant, Manolo, vaig a deixar-te mentre continuem parlant amb Pepe, que el situes perquè sí. Volem escoltar-vos amb més versions una en el programa versió, sí. de Nino Bravo, però continua, sí. Pepe. Entonces, lo que pasa es que esa diversitat de compositors, a ell li donava peu per diversificar-se més en cantar. Entonces, clar, jo crec que els LPs de Nino són a gran todavía cara perquè la diversitat que tenen de cançons, sí. I a més és una particularitat. Jo he parlat amb molta gent que coneixia, pues bueno, El beso y la flor y Noelia y tal. O Libre. I quan has començat a sentir les altres cançons que no són famoses, digo, jolín, es que ni han unes cançons. Este és el tema un poc clau, no? I és el clau que va tindre la sort de treballar en els millors compositors de tot l'estat espanyol. Vull dir, és que li composen Noelia, i Noelia, per exemple, o Te quiero, te quiero, i això és una opinió meua personal, a lo millor en la veu d'una altra persona haguera sigut una altra cançó. Haguera sonat d'una altra manera. Ja és una bona composició, però ell la eleva a un altre nivell. O, per exemple, Amèrica, que crec que Doctor Divago estan preparats també per a... Ja que em parles d'Amèrica, Amèrica, que millor que escoltar la versió que ens han preparat per al matí a punt el grup Doctor Divago. Així és que, xics, de nou, quan vulgueu. Thank you.
sábado atardecer, el cielo empieza a arder y escucha el viento que me trae con su canción una queja de amor como un lamento. El perfume de una flor, el ritmo de un tambor. Cuando Dios hizo el Edén, pensó en amar.